Us donem la benvinguda a l'Hospital Trueta, el centre sanitari de referència de la regió sanitària Girona, on un equip format per més de 2.000 professionals vetllaran per la vostra salut. La nostra missió és donar una atenció sanitària d'excel·lència als usuaris i usuàries de l'hospital i a les seves famílies, alhora que els acompanyem des del vessant emocional. A l'Hospital Trueta oferim un ampli ventall de serveis especialitzats per abordar els problemes de salut més complexos de la demarcació de Girona. Som un centre terciari que acull pacients amb necessitats que només podem atendre al centre, gràcies als coneixements de professionals i d'equips multidisciplinaris amb molta expertesa i a l'equipament avançat del qual disposem. El servei d'urgències ofereix una resposta ràpida i especialitzada davant de qualsevol emergència i en qualsevol moment del dia. Som el centre de referència de la demarcació per a infarts, ictus, sèpsies i accidents de trànsit greus. Disposem d'àrees d'intervencionisme i quiròfans amb la tecnologia més capdavantera, així com d'àrees d'hospitalització convencional, crítics i semicrítics per atendre els pacients siguin quines siguin les seves necessitats. La unitat de cures intensives atén els pacients que estan en una situació crítica, garantint-los la màxima seguretat i els ofereix un acompanyament proper per a les seves famílies. Som un referent en atenció a la mare i al nadó, amb un servei de maternitat d'excel·lència i totalment renovat que ofereix una experiència segura i centrada en la persona. El servei de pediatria cuida els més petits i els assegura l'atenció clínica sense deixar de banda el benestar emocional. La unitat de neonatologia treballa perquè el desenvolupament dels nadons prematurs a mitjà i a llarg termini sigui el millor possible a través d'una atenció individualitzada i oferint acompanyament i formació a les famílies. Al Trueta ens adaptem a les necessitats de cada pacient. Els acompanyem des del naixement fins al final de la vida, proporcionant-los una assistència sanitària de la màxima qualitat en cada etapa. Treballem amb vocació, compromís i empatia per garantir una atenció més centrada en la persona i més professional. Perquè els pacients sou el més important per a nosaltres. L'Hospital Trueta destaca pel seu ferm compromís amb la innovació constant, utilitzant la tecnologia sanitària més avançada i formant els equips per resoldre els casos més complexos. Som un hospital docent amb una llarga trajectòria formant professionals. No només ens centrem en el coneixement científic, sinó que també formem els futurs professionals en el desenvolupament d'habilitats socials, comunicatives i de gestió emocional, aspectes clau en l'atenció sanitària. A més, l'hospital lidera importants projectes de recerca. La investigació que realitza el Trueta contribueix a millorar els tractaments i a desenvolupar noves tècniques que beneficien no només als pacients de Girona, sinó també al conjunt de la societat. L'Hospital Trueta també impulsa iniciatives de mecenatge per millorar la qualitat assistencial i avançar en la investigació clínica. Aquestes donacions permeten adquirir nova tecnologia, finançar projectes de recerca i millorar les instal·lacions per oferir un millor servei a la comunitat. Les aportacions de la ciutadania, empreses i entitats són fonamentals per garantir que l'hospital pugui continuar creixent i oferint un servei de primera línia. El Trueta és molt més que un hospital. És un espai de confiança, innovació i excel·lència. Sempre som a prop, tenint cura de la vostra salut i benestar. Som el Trueta, el vostre hospital.